Sono ridotto uno straccio, per questo mi faccio anche se non mi va. Ho una pistola che langue in mezzo alle gambe, che non spara mai, e tra peccato e castità vive la stirpe mia. Gira la giostra rock and roll che la porta via. En la canerita, tú nunca has comido cuchifrito. Als professors hi ha hagut la trampa. I són de la... Dame cuchifrito, chica. Cuchifrito te pedí.
Atenció, un moment de silenci. Si us plau, també demanem als pares i a les mares un moment de silenci. Gràcies. La vida és així. Abans d'ahir ens va deixar el nostre administrador, el senyor Toni Ibars. El senyor Toni Ibars ha estat durant molts i molts anys amb nosaltres, primer com a pare del Josep, alumne nostre, en aquest cas exalumne. Ens va recolzar moltíssim a l'inici de l'esport, quan fèiem la lliga interna. Després va treballar per nosaltres, va començar a treballar per nosaltres fa més de 20 anys. I fins ahir era el nostre administrador i el nostre amic. Ell no el veieu aquí perquè necessitava tranquil·litat i estava a l'edifici del convent, en el seu despatx. Amb ell van formar el Club Esportiu Sant Francesc, franciscans de Sabadell. I us estimava molt. I mai ni al Manel ni a mi ens va posar cap impediment quan li demanàvem: Ibars, ens has de donar una mica de diner per la festa de Sant Francesc. Fins i tot aquest any, quan li vam demanar, ell amb tota la il·lusió ens va donar un taló perquè vosaltres pugueu gaudir aquesta tarda també de la festa i de tot això que veieu i de tot el muntatge aquest. Aquesta tarda l'enterrarem, precisament el dia de Sant Francesc. L'enterrarem a les 5 de la tarda a la nostra església. Però ara, en honor seu, farem un minut de silenci pregant per la seva ànima, perquè el senyor Ibars ens ajudi des del cel. Un minut de silenci. Nois, medalla, primer classificat, medalla d'or, Andreu. Segon classificat, n'hi ha dos perquè han entrat tots dos alhora, són en Cande i l'Òscar. Tercer classificat, Miquel Àngel. Quart d'ESO, noies, primera classificada, Iris. Segona classificada, Iris, que avui, a més, és el seu aniversari. Moltes felicitats. Segona classificada, Melanie. Tercera classificada, Abril. Tercer ESO, primer classificat, Francisco. Segon classificat, Dani. Tercer classificat, Jan. Una mica de pressa, sisplau, que si no, no acabarem. Molt bé, Francisco, felicitats. Quan vingueu cap aquí, no vingueu caminant, veniu una mica més de pressa. Tercer d'ESO, noies. Primera classificada, Maria Llor.
classificada Liliana. Segon d'ESO, nois, primer classificat, Alan Navarro. Segon classificat, Sergi Pereira. Va, de pressa, veniu de pressa, no vingueu caminant. Que estan cansats, home. Tercer classificat, Alberto Capilla. Segon d'ESO, noies. Primera classificada, Laura Díaz. Segona classificada, Esther Muñoz. Tercera classificada, Igoia. Primer d'ESO, nois. Primer classificat, David Cardero. Segon classificat, Xavi Casas. Tercer classificat, Cristian Batista. Primer d'ESO, noies. Primera classificada, Adriana Jiménez. Segona classificada, Cecília García. Ceci. Tercera classificada, Elisenda Jiménez. També donem un premi especial per el seu esforç en la participació del cross a Oriol Alarcón. Oriol. Molt bé, Oriol. Marc García i Marc. López. Molt bé, Marc. Moltes gràcies a tots, felicitats a tothom. Molt bé. Marta. Marc García, falta. Marta i Carlos. Vinga, Marc. Molt bé, campió. Good morning, everybody. Today is an important and special day for us because it's St. Francis Day. It's time to receive your Cambridge certificates. Your English teachers are very proud of you because you've gotten excellent results in your Cambridge exams. Congratulations! And now, when you hear your names, you can come and collect your certificates. Then you stay on site to take a photo of the whole group. Congratulations and thank you very much. Okay, good morning. Let's start with the pre-A level. María Bustos. Lucía Castellano. Josué Castro. Brian del Moral. Ainhoa Figueroa. Andrea García. Julia López. Uriol Morales. Manuel Murillo. Eric Torres.
and Laia Baro. Movers, A1 level. Nerea Bayona. María Gámez. Cecilia García. Adriana Jiménez. Pau Morales. Alexia Plaza. Sara Rodríguez. And finally, flyers A2 level. Eric Banac. David Cardero. Congratulations everybody, well done, good job. Moltes gràcies, Marta, moltes gràcies, Carles. Vale, ens preparem pel nostre Quico d'aquest any. Es una historia que vais a recordar siempre y que además os va a dar un poquito de trabajo. A los de cuarto, porque tendrán que hacer una cosa. A los de primaria, porque tendrán que ayudar. A primer, segon, tercer de eso, tendrán que especializarse en alguna historia. I els més petits serán aquells... No puedo decir nada más porque si no me vais a coger. Pasarán cosas esta mañana. Per ser, vull que li doneu un fort aplaudiment. Te vamos a cuidar como un franciscano. Manolo se lo lleva ya. Este caso ya. El señor en según la lista, Esther Muñoz se lleva el bote de Colacao. Llança el Quico d'aquest any. Adeu, Quico! Us recordem que aquesta tarda hi ha organitzada una gran festa Ampa Sant Francesc a les 3. Us recordem que sortim avui a 2:15.